Sílvia Auger, bon dia i benvinguda. Moltes gràcies i bon dia a tothom. A la Sílvia l'hem convidat perquè ahir al vespre, diguéssim, que vam sopar amb la notícia que aquesta iniciativa de participació ciutadana, que és el multireferèndum, que fa setmanes que funciona a través justament de la xarxa, hem parlat una mica de les possibilitats de la xarxa en aquesta primera part de la tertúlia, no podrà culminar el seu procés, tal com teníeu previst, posant urnes al carrer dissabte i diumenge, perquè, si no m'equivoco, teníeu previst fer-ho els dos dies, també el dia de reflexió. No, les urnes són la convocatòria per sortir al carrer el 25. Diguéssim que ara estem en el període de vot anticipat i això es fa en llocs, en seus socials. Vull dir que el dia de sortir al carrer és el 25. I bé, vam sopar nosaltres també amb aquesta notícia, realment. No en sabíeu res, eh? No, nosaltres el que teníem era una, diguéssim, un escrit favorable de la Junta Electoral de Girona, favorable a la consulta. Per tant, doncs, estem confiats i estàvem confiats de que seguirien igual les demés, no? Què és el que diu la Junta Electoral? Quin és l'argument pel qual es diu que no es poden posar les urnes a prop dels col·legis? Ells consideren que s'interfereix en el procés d'aquell dia, en les votacions d'aquell dia, el que diuen ells. També pel que sembla, pues, hi ha partits que han manifestat estar en contra de que ho puguem fer. Ah, sí? Quins partits? A veure, que no me'n deixi cap, però, bueno, bueno, PP, no sé si PSOE, UPyD, Vox, i, ostres, n'hi ha un de molt petitet que, mira, ni me'n recordo. D'acord. Recordem, Sílvia, per qui no n'estigui el cas, què és el multireferèndum, sobre què s'està preguntant, sí, i una mica d'on neix aquesta iniciativa. Doncs el multireferèndum, bàsicament, és una plataforma, és una eina per fer autoorganitzada des de la gent de base, des de col·lectius socials, llavors autoorganitzada, independent, perquè ens autofinanciem, cooperativa, perquè agrupem a quasi bé 40 col·lectius que al llarg d'aquests mesos s'han anat sumant a aquesta iniciativa, i llavors és un pas més en el camí de la democràcia i que els ciutadans puguem una mica decidir en qüestions que ens afecten molt directament. Posem algun exemple d'aquestes qüestions. Doncs, sobre què s'està preguntant? Per exemple, preguntem quin tipus d'agricultura volem en el nostre país, si la volem en transgènics o sense transgènics. Preguntem sobre la sobirania energètica, el control democràtic de l'energia. Preguntem sobre el deute il·legítim, si els ciutadans creiem que s'ha de continuar pagant aquest deute, amb els interessos, etcètera, etcètera. Preguntem sobre les ILPs, les iniciatives legislatives populars. Moltes vegades, bueno, moltes no, pràcticament totes queden aturades al Parlament, desvirtuades, i preguntem si els ciutadans volem sotmetre-les a un referèndum i que el resultat sigui vinculant. I després, localment, hi ha tres preguntes. Lleida, sobre el tema de l'aigua, perquè ja ara estan patint una privatització sobre aquest servei. A Tarragona, sobre BCN World, com tots sabem, doncs volen posar-ho allà. I a Girona, sobre la MAT, la línia de molt alta tensió. Amb el resultat d'aquestes consultes, vosaltres què penseu fer? On les volíeu fer arribar als representants polítics? Era senzillament un exercici de participació per després debatre i reflexionar, però sense elevar-ho enlloc més? Quin és l'objectiu? Debatre i reflexionar ja, diguéssim, ho han fet prèviament, perquè és un dels sentits del multireferèndum, que és posar tots aquests, diguéssim, totes aquestes temàtiques que a vegades queden una mica tapades per moltes altres qüestions i de les que no es parla, vull dir, tot això ja ho estem promovent des d'abans. Realment ens hem concentrat en arribar el dia 25, promoure la participació, promoure que la gent munti taules, sobretot. Ja en tenim més de 300 donades d'alta a tot el territori. Promoure la participació, que la gent s'impliqui en tot això.
I realment, doncs, bueno, el dia 26 ens plantejarem, doncs, tot dependrà també de la participació, de tot. Això ens vol... plantejarem després això que, dir... com farem valdre aquests vots. Sílvia, que vosaltres posareu les taules al carrer el 25? Nosaltres estem confiats que realment, finalment, doncs això es resoldrà bé, perquè han fet un recurs al Suprem, han demanat la retirada cautelar d'aquesta mesura, i entre que es decideix, bueno, en principi entre que es decideix o no es decideix, nosaltres continuem amb la convocatòria, perquè a més estem convençuts que ni interferim, perquè no és la nostra voluntat, sinó que en tot cas és algo complementari, i que precisament pot animar la participació d'una jornada del 25 que normalment és, hi ha molta abstenció. M'agradaria preguntar a la taula, apel·lant a la vostra experiència professional i acadèmica, si aquesta decisió de la Junta Electoral Central, en fi, què n'opineu? És a dir, convocatòries electorals coincidents, en un mateix dia eleccions diferents, això ha passat. Als Estats Units estem farts de veure que, aprofitant també convocatòries electorals, s'aprofita per preguntar altres qüestions. Realment, l'argument que dona la Junta, que és el d'influir en el sentit del vot dels electors... Jo no sóc experta en el camp, però el que he sentit en les últimes 12 hores és que, ara no recordo quin municipi d'Espanya, se celebrarà una consulta proposada per l'Ajuntament i la Junta de Girona va donar el vistiplau. Per tant, a mi em sembla que és una interpretació forçada de la llei, és a dir, molt intencionada i forçada. Sí, jo voldria col·locar-ho dintre d'un àmbit que em sembla que és molt important. En aquests moments hi ha una crisi política sistèmica. Per quina raó? Perquè està en crisi el sistema de democràcia representativa, que és el sistema del segle XIX, quan el protagonista del poder polític era només una classe social més o menys nombrosa. És a dir, en el moment que la societat és una societat de masses i el protagonisme polític és la totalitat de la gent, amb l'etapa de l'internet, les velles fórmules queden absolutament obsoletes. És a dir, aquest camí que han començat a caminar, abans o després, acabarà sent realitat, però d'una manera claríssima. O sigui, és absolutament inevitable. Només voldria afegir una idea, perquè és una idea que em colpeja últimament. Oi que la primera restauració va caure pel caciquisme? Doncs bé, en aquests moments existeix un neocaciquisme. I el neocaciquisme és el dels partits polítics. No, i després hi ha, després hi ha un altre problema, que és... Quina por. Jo no sé, la Junta Electoral el que ha dit és que, com hi ha alguns partits que defensen, doncs hi hauria coincidència, per tant, podria anar a influir. Crec que és agafar-ho molt amb pinces, el que ha fet la Junta Electoral. No? Però una mica és el que deia el Juanjo. Deu haver alguna cosa que falli quan el primer deure dels governants és donar resposta. I, per tant, la gent està demanant contínuament que la base de la democràcia és la participació, però no la participació un dia i te'n desentens durant 4 anys, amb la qual també podem dir, a veure, moveu-se, societat, moveu-se, no? Participeu durant els 365 dies de l'any o la resta de l'any, no només el dia... Aleshores veus països que fan consultes absolutament per a tot. I aquí, doncs arreu de l'estat espanyol, la consulta fa molta por. I aleshores pot ser el que deia el Juanjo, que o es dona solució o la gent saltarà per dalt. Saltarà per dalt i tampoc està ben fet. Per què? Perquè els partits polítics, el que fan és teixir la base, doncs perquè després hi hagi els governants, no? El Parlament, etc. Seria molt tràgic que hi hagués una substitució dels elegits democràticament per col·lectius, doncs que bé, que regeixen per les seves pròpies bases i defensen coses, doncs, que està demanant la gent que defensi, no? Per tant, o això ho encardinem d'alguna manera, o els partits seran sobrepassats, no?, per la pròpia societat civil, doncs, que reclama, no tots, però reclamen, doncs, altres respostes. No, jo no sé si és just o injust. Em sembla comprensible el que ha dit la Junta Electoral. No sé si és just o injust. I segur que hi participa la por als referèndums, al precedent, el precedent tot, no? A l'altre referèndum, però em sembla comprensible. És a dir, ostres, tu, i no podeu fer un altre dia, cal fer-ho un dia que hi ha una consulta i ja té... Ara, sobre la qüestió més general que plantejava el Juanjo, el referèndum és segur la forma més noble i més clara de democràcia, però també la més delicada. I no oblidem, per exemple, que els règims totalitaris que tendeixen a no fer eleccions a vegades fan referèndums, perquè és el més fàcil de, diguem-ne, de si no ho fas bé, que aquesta democràcia directa quedi, per dir-ho així, desvirtuada. Jo recordo que quan va haver-hi la guerra del Golf em van venir a demanar un dia una firma per dir
vol firmar vostè per fer un referèndum contra la guerra del Golf? Dic, home, serà sobre la guerra del Golf, no? És a dir, el fem contra? O el fem... No, serà sobre, no contra. I tinc la sensació que el referèndum, precisament per això, necessita estar molt ben tractat, que sigui molt clar qui el demana, que la pregunta sigui molt clarament formulada, que el sí i el no tinguin molta igualtat d'oportunitats de defensar-se, i en aquest sentit em fan una mica de por els referèndums proliferants. I per tant, em sembla que algú, no sé si és la Junta Electoral, i tinc la sensació que en l'agenda dels multireferèndums en molts casos la resposta ja està en la pregunta, que són referèndums en aquest sentit molt militants, i ser militant em sembla fantàstic. El que no em sembla tan fantàstic és utilitzar la fórmula del referèndum en la militància. Sílvia, espera que escoltem l'Albert, que és qui faltava, i ho reculls tot. No, jo crec que si solucionéssim molts problemes, aquest debat que dius tu és molt interessant. A mi el que més... Jo quan vaig sentir l'argument de la Junta Electoral em va recordar aquella frase que li atribuïen al Franco de usted com jo no se meta en política. Perquè, clar, l'argument de dir, escolti, és que això és política, és tractar-nos a tots com a menors d'edat, mentals, no? És a dir, resulta que la política és un monopoli dels partits i del sistema electoral, quan això... Després ens lamentem de la manca d'implicació de la gent, etc. La baixa participació. Per tant, jo crec que el primer que hem de denunciar és que aquest artefacte de la Junta Electoral, sobretot la central, és un artefacte horrible, horrible, i que forma part d'aquests organismes que es van construir a la democràcia, com el Tribunal de Comptes o com... en part el Tribunal Constitucional, entre els partits, perquè, com que ens consideraven menors d'edat, havia assumptes que s'havien de resoldre en llocs obscurs perquè no es poguessin dir. La Junta Electoral diu barbaritats una darrere de l'altra. La primera, que a mi em sobta, és que no es pot fer publicitat incitant a la participació electoral. A mi això em sembla l'absurditat més gran de la història de la democràcia. És a dir, dos, per exemple, diu que en un debat en una televisió pública o privada el temps s'ha de repartir no en correspondència a la representació que ha obtingut la força política en les eleccions anteriors, com si les idees A triguessin menys a defensar-se que les idees B. Això és una estupidesa, simplement una estupidesa. No? I tercera, jo crec que no ens podem enganyar, la Junta Electoral Central són els partits polítics. I això estem farts, perquè quan, i això amb temes de mitjans, ho hem vist 50.000 vegades, les juntes provincials, que acostumen a estar formades per jutges i, per tant, són molt més professionalitzades, autoritzen un munt de coses que després els partits que no els agrada es parapeten en la Junta Electoral Central, perquè això... Amb els blocs electorals, els mitjans públics, ho hem vist 50.000 vegades. Venen els partits i et diuen, no, nosaltres estem en contra dels blocs, però la Junta Electoral... Bueno, i qui va a la Junta Electoral a demanar que es facin els blocs? Clar, és que aquest és el tema. I, per tant, qui ha anat a la Junta Electoral a dir que la gent, el dia que hi ha eleccions, no pot parlar de política? Perquè aquests senyors l'única cosa que volen fer és parlar de política amb la gent. I respon una mica el que ens explicava la Sílvia que els havia passat, no? que la de Girona en principi us va avalar i que després us trobeu amb això. Sí, exactament. Vull dir, bueno, jo volia explicar-te una mica que multireferèndum, per exemple, ens han preocupat i hem intentat ser molt rigorosos amb les preguntes, evidentment estan promogudes per col·lectius, però s'han fet centenars de debats en tot el territori i en tots ells s'ha convidat sempre a que hi hagi una persona d'una opinió i de la contrària, i allà on han acceptat vindre, vull dir, han tingut el seu lloc i han sigut... I el tracte ha estat exactament el mateix. Altra cosa és que molts doncs no, han decidit no voler participar-hi, però amb això... Però a vegades també... És a dir, per exemple, quan explicaves, els explicaves. Per exemple, deies...
posarem a votació el deute il·legítim. Home, si posen a votació el deute il·legítim, tothom votarà en contra del deute il·legítim. És a dir, la formulació de les preguntes. I, per tant, jo crec que hem de ser molt curosos amb això, que és un mecanisme que demana una cura extraordinària. Sí, però, per exemple, una de les coses que porten a referèndum és el tema del BCN World, sí, que jo penso que és absolutament legítim i necessari preguntar-ho, perquè això no anava a cap programa electoral prèviament. I, de cop i volta, se'ns presenta un projecte que suposa una transformació del territori, un clar paradigma de desenvolupament local que la gent del territori té dret a dir si vol o no vol. Per tant, és que és imprescindible, és un punt de vista democràtic que es pugui preguntar a la ciutadania directa del territori si aquell projecte que ningú abans els hi havia dit quan va ser el moment de votar, que portaria endavant. No? Juanjo i Marta. Quan l'aigua té un cau per anar, va pel cau. Quan l'aigua no té cau, es desborda. Això no és altra cosa que s'ha desbordat el debat polític senzillament, perquè els partits polítics, com deia molt bé l'Albert, escolta'm, si són els que controlen la Junta Electoral, què és el que són els partits polítics? Són el cacic d'aquest moment. Són el cacic d'aquest moment. Són els que, d'una determinada manera, renovant-se només per cooptació les cúpules, amb un repartiment de la cosa pública entre ells que arriba a nivells veritablement impressionants, doncs senzillament estan segrestant la democràcia en aquests moments. Em diràs, però tu què fas aquí de revolucionari? No, només estic descrivint un procés. Escolta'm, però no us n'adoneu l'última notícia? No us n'adoneu l'última notícia? No s'està fomentant el pacte entre el PP i el PSOE? És el mateix que passava en els anys 10, quan ja esgotada la primera restauració van venir els governs de concentració nacional, i com que amb els governs de concentració nacional no n'hi va haver-hi prou, va venir després la dictadura. És un altre escenari, per suposat que sí. Però estem en un moment d'esgotament del sistema polític que es va generar amb la transició, i llavors el que passa aquí, perdona'm, doncs és clar i és natural, ho acaba de dir, com és possible que decisions que afecten molt d'una manera directa a gent es prenguin sense que hagin anat en el programa electoral i sense cap mena de debat? Però, Juanjo, jo, aquest discurs que tu fas hauries d'afegir, però és en defensa dels partits polítics perquè funcionen millor. Per suposar, per suposar. És que això... Per tant, com... estàs parlant de feblesa democràtica. No, aquests senyors preferien no haver de fer res. Amb l'esforç que els hi costa. Dono per descomptat que el que ens escolta és intel·ligent. És a dir, no és que suprimin els partits polítics. Jo el que dic és els partits polítics amb la seva conformació actual. L'esgotament d'un model no vol dir que tots els que el substitueixin siguin millors. No, però s'ha de buscar el millor. Exacte, però vull dir que va haver-hi un moment que es va fer un famós eslògan que era un altre món és possible. Diu, no un altre, 100.000 són possibles. I ara, a més de possible, hauria de ser millor. I el sí, que no però, sé és si tots els sistemes... Hi ha una cosa que jo crec que és el que vol dir el Juanjo, que la democràcia a Espanya, abans d'arribar a tenir els problemes que té la democràcia representativa a Occident, té tant de camí per recórrer, per arribar fins a aquell precipici, perquè té tants mals endreços i coses fetes precipitadament i coses que no responen a això, que hi ha camí. I després hi ha aquest debat de si... que té tota Europa, i que tu apuntes, però amb això ens enganyen aquí una mica. Perquè, escolti, i pot torno a posar el debat de Brussel·les amb el debat d'això, o el que deia ella dels referèndums a qualsevol país europeu i els referèndums aquí. És a dir, coses que a les democràcies representatives europees, que també estan en crisi, es fan amb tota normalitat, aquí... Els organismes que els partits han creat per controlar el sistema a favor dels que ocupen la posició dominant del sistema, no de la democràcia, no els deixen funcionar. Aquest debat també hi és. Esperem, escoltem a la Marta, Sara. No, per acabar el meu discurs, que a veure si me'n recordaré. No, quan parlem de partits polítics, no voldria, diguem, només posar... O sigui, ja que parlem d'això, no només posar el dit als partits polítics, perquè hi ha d'altres coses que també s'havien de revisar, com són els sindicats, i ho dic així de clarament, no? De dir, vull dir, que quan diem com els partits polítics o els sindicats o qualsevol... Les patronals. O les patronals, etc., són un reflex de la pròpia societat. Per tant, diem, com és que altres partits... Ara no. Altres jo partits, crec que això és el que diu el Juan. Altres països... Jo crec que en aquests moments no són reflexos. Jo crec que sí, i es pot veure amb l'educació, amb la cultura, etc. Jo volia fer una pregunta amb ella. Quan has fet la llista, parlaves de les ILP. Clar, les ILP són una iniciativa legislativa popular, no? I dius, les aturen. És com creure que el Parlament és una mena de joc o és una mena de teatre. Clar,
jo crec que tot no ho podem posar al mateix sac. No sé com ho teníeu, aquest llistat, a l'hora d'anar a votar la gent, no? Però les iniciatives legislatives populars, doncs, és això, es porta a debat, i, per tant, creure que doncs, el Parlament diu va, això no es toca, ens posem d'acord... Bé, són representants del poble, són els que han sortit elegits democràticament, no? Per tant, però si em permets, clar, gairebé dinamita el sistema. Et diria una cosa, hi ha una quantitat enorme de literatura de ciència política i de constitucionalistes que diuen que un dels problemes fonamentals de la democràcia representativa és que les grans decisions es prenen, no només aquí a Espanya, sinó en tot el món occidental, fora del Parlament. És a dir, el Parlament s'ha convertit, sobretot en els països on hi ha llistes tancades, en una cambra de ressonància amb la qual l'únic que es fa és sancionar el que s'ha discutit abans. És a dir, jo crec que en aquests moments la societat té una exigència de democràcia superior a la que li estan donant els partits polítics. Sílvia i Sara, que la Sílvia serà que volia respondre. Sí, és molt curtet. A veure, pregunta directa. Nosaltres no és, ni pensem ni deixem de pensar. És la realitat que hi ha. Vull dir, les ILPs o s'aturen o ni tan sols es debaten. Llavors, nosaltres no fem aquesta valoració, no ens pertoca, però sí donem la possibilitat de que la gent respongui i faci les preguntes. I una altra cosa, només és... A veure, que és evident que la desafecció que ja tenim les persones, els ciutadans, cap a la política, el multireferèndum no va en contra de res, sinó que va a favor de tothom. És així, és a dir, no anem en contra dels partits, ni anem en contra de cap sistema, no, estem a favor de tothom, el que estem és a favor de tindre una democràcia d'alta qualitat i de que els ciutadans realment puguem opinar en coses en les que ara mateix no se'ns escolta, ni se'ns donen els mecanismes ni les oportunitats per poder opinar. I nosaltres proposem això. Sara. Sí, no, jo, pues, bàsicament, el que apuntava la Sílvia, no, jo penso que l'experiència ha de ser valorada positiva des de tots els punts de vista en un context de desafecció política com el que tenim, de base sociològica desencantada i desconfiada dels partits polítics, i que, en el fons, el que serveix és per reforçar la política, que és imprescindible. O sigui, no podem concebre una ciutat sense política, i el que hem de reclamar com a ciutadania és que volem política i volem reforçar la cultura política. I si actualment tenim un problema del sistema, doncs aleshores anem a enfortir per baix, evidentment, sense negar l'existència del sistema. Jo sóc la primera que sempre defenso la política i els polítics que treballen amb rigor, amb passió i amb compromís cap a la societat. No? Jo penso que al contrari, és perfectament compatible i necessari aquesta Sílvia, iniciativa. Queden 5 dies per aquest diumenge. Sí. Esteu, suposo, pendents de que això es resolgui d'una manera més o menys immediata. Bé, nosaltres, com he dit, doncs, hem fet un recurs al Suprem d'urgència, llavors creiem que tindrem contesta abans del diumenge. En qualsevol cas, nosaltres seguim treballant, perquè a més és que vull dir, és molt imparable, o sigui, amb més de 300, crec que ara 50 taules donades d'alta, vull dir, és quasi bé, gairebé és que és impossible aturar-ho, és a dir, la gent ho està demanant, i de moment nosaltres seguim treballant amb normalitat per poder, perquè tot estigui preparat pel 25. Doncs agraïm que hagis vingut avui a Matins per explicar-nos com havia anat, on som, i estarem molt pendents del que pugui passar en els pròxims dies per saber si això formarà part o no també d'aquesta jornada electoral per les eleccions europees el diumenge 25. Gràcies i doncs, bon dia. Moltes gràcies a vosaltres. Ens anem a la publicitat.